Bon dia, som els alumnes de l'Escola d'Educació Especial Font de la Dia i ens fa molta il·lusió per ser aquí. Hola, soc Mohamed. Hola, em dic Iris. Hola, soc Frank. Hola, em dic Dani. Soc l'Aniol i vinc de Font de la Reina. Hola, Em dic Gerard. Hem presentat l'escultura als companys i companyes nous de la classe. Hem conegut més obres de l'Emília Xagai. Aquesta és l'escultura de l'Emília Xagai. he visitat les obres que hi ha a Girona, Cambra de Comerç, Ajuntament de Girona, edifici Frank Via Jaume I. El desmorro i el màgico. Després de veure molts murals i mosaics, hem fet el nostre de moltes formes i colors. He fet aquest mosaic.